Som divendres 16. A primera hora toca el taller de Tai Chi i Qigong, seguit de música clàssica i de pel·lícules. L'Associació de Tai Chi de Cardedeu va agrupar una vintena de persones aficionades a aquesta disciplina terapèutica oriental, al bar dels Pinatons. Tai Chi és com més general, no? És com, seria un concepte com més filosòfic en general, i en principi ve del Tai Chi Chuan, que és un art marcial, no? Són moviments de moure l'energia del cos, però aplicats a la marcial, no? I Qigong, bueno, de tota manera el tai chi que nosaltres en fem no és, està basat en l'art marcial, però és més que res encarat a la salut, no? per el que representa els moviments, com es mou l'energia, com es treballen els òrgans, i ha anat canviant, s'ha anat canviant per fer-ho més familiaritzat a que arribi a tothom, no? Que pugui arribar. Abans era com molt més difícil i més dur. I el Qigong, doncs, es diu que és mil·lenari de fa molts i molts anys, i bueno, hi ha molts, molts, molts exercicis de Qigong, de barbaritat, i per tot, per moure energia, per als òrgans, per regular la respiració, per flexibilitzar, per estirar músculs, tendons, enfortir el sistema ossi, ja d'exercicis de tota mena, no? Seguit de les arts marcials, varen poder gaudir de música clàssica de pel·lícules de la mà d'Estanislav Stepanek, al violí, Carles Reich, al piano i l'acompanyament. La música parla per si sola. I després d'haver escoltat una conta contes i haver vist les diferents actuacions del Garitar, acabem la tarda infantil amb el concert d'Oriol Canals. La tarda de divendres estava pensada per als més petits, i és que, per anar obrint boca, vam poder escoltar al Polvorí els contes de Xumo Orilles, que ens explica el conte del mosquit Frederic. Cada cop i volta, blau de tots colors. Els nens escoltaven atentament aquesta història i participaven, ja que en diversos moments del conte, quan el mosquit els hi volia fer un petó, aixecaven ben ràpid les mans per poder rebre'l. Aquell senyor d'allà que tens una samarreta blanca, no has cridat. Quan van acabar els contes, va arribar el moment de belluar el cos i és que van poder gaudir de l'animació infantil d'Oriol Canals, que va cantar diverses cançons i va fer allà a petits i grans. La bicicleta, clic, clic. Oi, que bé que s'hi va. La bicicleta, clic. Per acabar la tarda menuda, vam poder gaudir del ja tradicional garitar. Malabaristes, dansa contemporània, llit elàstic i teles eren alguns dels espectacles de petit format que es van poder veure, tots a càrrec de diversos professionals i també d'aprenents. Així doncs, va ser una tarda plena de diversió, on els més petits s'ho van passar d'allò més bé. I atenció, perquè al Garito acaba d'aparèixer un carter molt peculiar. Aquest és el repartiment que està fent Pere Osta amb el seu Postal Express. Bona part de la canalla concentrada al Garitart es va topar amb un carter entranyable. Un carter que amb l'ajuda de la seva bicicleta repartia cartes i postals a tort i a dret. Es tracta d'un espectacle itinerant on la plaça de l'Església i la plaça Anselm Clavé es van convertir a l'escenari. A més, tant vilatans com veïns passaven a formar part de l'espectacle. Continua repartint. Cargo certificat urgent! David! Per vostè! Aquí, aquí! Ara, ara! Que puc pujar, l'he d'entregar a mà! Ensenyaré la bolsa al salir! Han
poques paraules i gesticulant, el gironí Pere Osta no només repartia cartes, sinó també somriures. I us preguntareu què fa la plaça de l'Església tan plena a un quart de 10 de la nit. És que ara toca la dansa dels garrins, els dimonis i el correfoc infantil. Al vespre apareixien els garrins de la colla de Diables de Cardedeu, els més menuts. Amb les bengales col·locades i enceses omplien la plaça de festa i foc. Al mateix temps hi havia també els tabalers de la colla, que també eren el grup de petits. I un cop acabada la dansa de garrins, ells mateixos donaven pas al correfoc infantil de festa major. Iniciant-se a la mateixa plaça de l'Església, van fer el recorregut per la plaça Sant Corneli fins al pàrquing del carrer Doctor Klein, van baixar fins al carrer Hospital i d'allà fins a la plaça Anselm Clavé. I d'allà van tornar al punt d'inici on els crits d'eufòria dels diables donaven per tancat el correfoc infantil de festa major. I aquesta nit de divendres podem trobar aquí a la plaça del Polvorí un sopar amb productes de proximitat i també escoltar un grup de proximitat. Un sopar de quilòmetre zero era el que ens oferia el Polvorí per obrir la nit. Organitzat per les cooperatives Cardedeu Autosuficient i Enrebós d'en Cidro, van apostar per un menú d'amanides d'espelta, botifarra o seitam escalivada. I de postres, flam de mató. Hi ha per acompanyar pa, vi i aigua. Aquest menú estava fet de productes ecològics provenients de llocs com, per exemple, l'Hort Puernicus i l'Horta de la Fanecada. El sopar va estar acompanyat per la música del grup de jazz A Trio de Sis i la veu de la seva vocal, Joana Casanova. Cal dir que és un grup jove que tot just ha començat. Més tard va arribar l'hora dels premis al Botifler de l'any, uns premis organitzats pel Polvorí, on els nominats formaven part de la política de Cardedeu. El guanyador d'enguany d'aquests premis ha estat el regidor del Partit Popular de Cardedeu, Jaume Gelada. Un dels actes que més anys porta organitzant el Garito i que tothom espera són les vesprades, que aquest any anaven acompanyades per la banda Patilla. Una banda que amb tot tipus d'estils de música i versions de ritmes coneguts van animar el seguici pels carrers de Cardedeu. L'objecte sorpresa d'aquest any va ser un barret de palla commemoratiu de les vesprades 2013. Un regal que els assistents, tot i ser de nit, van lluir durant tota la cercavila. Durant el recorregut, els assistents van poder menjar i beure el que els oferien els locals de la zona. Alguns exemples del que es va servir són truites de patates, boles de patata farcides amb formatge de cabra, bocarons vegetals amb torrades i pizzas. De beure, tampoc n'hi havia poc i anava des de sangria fins a cervesa. I després de les vesprades comença el Garito, una nit dedicada a les Terres Valencianes. Primer venim a Clep Club Escà i després a Espancat. Les vesprades acabaven, la banda Patilla s'havia encarregat d'animar els vilatans i de tornar-los a la plaça del Garito disposats a seguir una nit que prometia disbauxa.
Benny Maclet Club Esca va pujar dalt de l'escenari amb força, però també mirant al cel, i és que aquest semblava que volgués acabar amb una gran nit de festa major. Sota el nom de Benny Maclet Club Esca trobem un grup d'amics músics, algun d'ells membres d'Obrim Pas i la Gossa Sorda, que havien convertit en més d'una ocasió escenari i que van començar a quedar per passar l'estona versionant els grups que admiraven. D'aquelles trobades que van començar el 2008 n'ha sortit un projecte sòlid que els ha portat a actuar per diversos escenaris. Des del barri de Benimaclet de València, on hi ha una gran agitació cultural i musical, a Cardedeu, també poble destacat per la seva agitació cultural i popular. Benny Maclet Club Esca va barrejar fins que el cel el va deixar versions de grups clàssics d'esca, amb temes de bandes més contemporànies i properes i els temes de sempre. Tot això passat pel filtre de l'esca i el rigui que tant els caracteritza. Tot i que la pluja es va apoderar de la plaça, això no va acabar amb la nit de festa major. La música va parar i la gent va anar a buscar lloc sota cobert, però un cop acabada la pluja típica d'estiu, la plaça es va tornar a omplir per seguir el ritme de l'esca. I la música seguia i ho feia de la mà d'un altre grup de la Marina Alta, Espancat, una formació amb un estil basat en l'esca i el rigui, però que en els darrers discs han apostat més per ritmes electrònics. Espancat, que ja havia visitat amb anterioritat el Polvorí, es presentava com un dels plats forts del Garito. Essència és el darrer treball d'Espencat i una mica seguint, podríem dir que és l'evolució natural dels anteriors treballs, darrers treballs, on barregem, partint de la música jamaicana, doncs intentem donar-li un aire més mediterrani també amb el tema del llaüt, no?, com a instrument tradicional de corda, però al mateix temps des de sempre ens ha agradat incorporar una mica pinzellades electròniques. No? I bé, fent-ho des de l'Obri la Llauna, des del 2011, que varen treure l'Obri la Llauna, una mica incorporant aquesta barreja electrònica, no? Ens agrada dir que fem reggae fusió, doncs perquè no fem una música d'arrel jamaicana, sinó que hem intentat incorporar altres pinzellades o altres estils musicals. Ràbia creativa, gotes d'essència viva que regaran noves llavors. Creix l'engranatge d'una gran xarxa cooperativa. Brolla la font de la vida que engega el motor de les passions. En estos ulls he vist la llum que canviarà el demà. La clau que invertirà la trajectòria. I si ens agafa la tempesta no ens sotés la mà. Perquè el viatge no s'acaba. En estos ulls he vist la llum que canviarà el demà. La clau que invertirà la trajectòria. I com veieu, la tele de Cardedeu no només està en els actes del centre de la vila, sinó que també ens desplacem fins la pista del Parc Pompeu Fabra per veure el ball de l'orquestra Mongrins. Amb tots els components de l'orquestra lloc i la pista plena de gent, s'iniciava el gran ball de nit de l'Orquestra Internacional Mongrins, que amb els músics i els cantants donaven pas a tangos, vals, boleros, cúmbies i tots aquests estils que no es deixen de ballar per festa major. Es veia un gran espai ple de balladors i balladores que per parelles o no ballaven al ritme de la música i cadascú a la seva manera, alguns com si fossin professionals i d'altres com sabien. Però el ball gairebé sempre no només s'hi va a ballar, sinó que hi ha gent que també hi va a mirar, a seure i passar l'estona, mirant els balladors o bé el que hi hagi dalt de l'escenari. DJ Merey de Papas and the Popos i Mandanga han sigut els grups que han actuat aquesta nit al Polvorí. Una nit passada per aigua. Al Polvorí, la nit del divendres, ens va oferir un seguit de concerts que van haver de ser aturats un cop per culpa de l'aigua. Tot va començar amb el grup Mandanga, un grup de salsa catalana vingut del Baix Montseny, que ens va oferir música practicada des del 2010.
Després de l'incident, es preparava el grup de papes en De Popos, un grup de versions de tot tipus de cançons. Provinents d'Esparreguera van omplir l'escenari dels sons provinents de la seva trompeta, el saxo... Tot seguit va venir DJ Merey, que va punxar cançons pels que encara tenien ganes de ballar. Mentre el polvorí anaven sonant aquests concerts, el passeig mestre Alexandri, el DJ, feia sonar cançons dirigides per un públic més jove, que també va haver de ser interromput per l'aigua.